Ensenyaré el resultat de l'habitació. Com veieu, se sent una mica, però fluixet. Em sembla que deu ser l'Arnau qui està tocant. No, jo no estava tocant, jo estava allà. Jo pensava que eres tu qui estava tocant. Jo estava aquí. Ja ho veig ara. Doncs anem a veure qui toca. Ah, però jo mateix estic tocant. Així podríem haver tocat a quatre mans. Ah, doncs, doncs podríem gravar un vídeo a quatre mans. O a sis. Bona idea. O a vuit. Happy New Year!